percussió del got que sona així. Us ensenyarem pas per pas. Primer, piquem amb la mà un altre cop i fem tres cops a la taula. Una amb cada mà. Al segon pas, picarem amb les mans, agafarem el got i el passarem a la dreta. Torno a fer. Des del principi. D'acord. Ara, al següent pas, picarem amb la mà i l'agafarem pel costat. I després picarem aquí a la mà. Torno a fer-ho des del principi. Ara picarem a la taula i me'l passaré a l'altra mà. A la taula i a l'altra mà, des del principi. Me'l passo a l'altra mà, pico amb la mà que tinc lliure a la taula i fico el got a la taula. Des del principi sona així. I després, amb practicant, s'aconsegueix fer més ràpid.